Estem a Dòria Llibres, és una llibreria petita, no té més de 90 metres, i és una llibreria on, a pesar de ser petita, hi ha molts llibres, i són llibres molt escollits, jo diria. El que nosaltres pretenem i volem és fer-li una selecció al client final i que el que aquí trobis siguin llibres especials. Ens passem moltes hores, jo penso, que davant de la pantalla, consumim molta lectura, però no consumim literatura, o en consumim menys. Jo penso que llegir aporta moltes coses, moltíssimes, enriqueix mentalment, et transporta, et permet viure altres vides. I no sé, jo puc llegir igual 5-6 llibres al mes, més o menys. Moltes vegades estem fixats en que per Sant Jordi s'ha de llegir l'última novetat, no? O els que més es recomanen perquè estan a les llistes dels més venuts, etc. Jo convidaria la gent que vingués i que remenés. Recomanaria, per exemple, un autor català i d'aquí, fins i tot d'aquí al Maresme, que es diu Toni Sala, que també ha publicat un llibre amb aquesta editorial, l'altre, el primer que va publicar, farà escassament 2 mesos, i que, tot i ser una història dura, val la pena llegir-lo perquè ens posem, o sigui, jo quan l'he llegit a través de la mort de 2 nois, el llibre es diu Els nois, un exercici literari important i sorprenent. James Salter ha tret un llibre amb l'editorial Empúries que es diu Això és tot, aquest el recomanaria. És un autor, no sé quants anys deu tenir ara mateix, ja no ho recordo, però és un autor que val la pena de llegir a través d'una història d'un personatge després de la Segona Guerra Mundial i vinculat quan torna a casa amb el món editorial. I jo penso que allà es descriuen sobretot les relacions personals. Bueno, n'hi ha tants per nens. S'han publicat ara un altre cop els 3 llibres de les 3 bessones de les primeres edicions que es van fer als anys 80. I després hi ha un il·lustrador que a mi m'agrada molt, que és l'Anthony Brown, i té diversos llibres. No sé, per exemple, aquest de Dins el bosc, que és molt guapo. Un el que ha de fer és llegir. Com més llegeixes, més crítica et tornes i més valores moltes vegades si una cosa està ben escrita, si no està ben escrita, si està ben contextualitzada. I com més llegeixes, te n'adones que moltes vegades preval... A veure, sí que la història és important, però el com està escrita a vegades ho pot ser tant o més que el que t'està explicant.